El rei del gran imperi espanyol havia mort sense descendència i ara la corona tenia dos pretendents. Felip de Borbó, francès, partidari de centralitzar el poder. Carles d'Àustria, vienès, respectuós amb les institucions de cada país. Felip va tenir el suport de França. Carles es valia amb Gran Bretanya, Holanda i Portugal. Va ser una guerra europea. I a Espanya va ser la guerra de successió. Els territoris de la Corona d'Aragó es van posar al costat de Carles per defensar les seves constitucions. Però van perdre la guerra. I el nou rei, Felip V, va imposar el seu poder absolut. Va construir un sol estat amb una sola nació. Però les coses no van sortir ben bé com estaven previstes. Hola, què tal? D'aquí uns minuts tot això es posarà en marxa i ens traslladarem al segle XVIII. La història va d'aquests dos personatges. Són dos diputats catalans que el 1760 viatgen a Madrid per reunir-se amb el rei i demanar-li unes quantes coses. Em penso que avui no pararem de viatjar a Madrid perquè intentarem explicar la història de les relacions polítiques entre Catalunya i Espanya els últims 300 anys. Hi haurà una mica de tot. Hi haurà esperances, decepcions, pactes, ruptures, bombardejos. Avui, a 300, la política. Amb aquest carruatge, els dos diputats trigaran 15 dies a arribar a Madrid. Tots dos homes formen part de l'administració borbònica. De fet, treballen pel rei. Però ara li porten un document que no li agradarà gens. Potser per això es convertirà en un dels documents polítics més importants de la història del país. Quan arribin a Saragossa, se'ls afegiran dos diputats de l'Aragó i una mica més endavant, dos de València i dos de Mallorca. Tots junts representen els territoris de l'antiga Corona d'Aragó, uns territoris que van perdre les constitucions amb la guerra del 1714, i d'això ja fa 46 anys. I com que avui hem de seguir la cronologia política, i això és una mica complicat, he fabricat un àlbum de cromos que està inspirat en els àlbums de cromos que molts dels nostres avis feien servir per estudiar història d'Espanya. Aquest n'és un. A veure, el primer personatge d'avui és aquest d'aquí, és Felip V. Aquest és el primer rei de la dinastia borbònica espanyola, és el rei que va guanyar la Guerra de Successió el 1714 i el que va establir el decret de nova planta que va liquidar les institucions catalanes. Després va venir Ferran VI, que és aquest d'aquí, i aquí hi ha el rei que ens interessa avui. I aquest és el rei que venien a veure els diputats, Carles III. En aquell 1760 només feia un any que era rei d'Espanya, però hi havia donat mostres del seu esperit il·lustrat i reformador. Aquest museu, per exemple, el Museu del Prado, és un projecte seu. Però, lògicament, Carles III no va rebre els representants de l'antiga Corona d'Aragó en aquest museu. L'audiència reial va ser al Palau del Pardo, als afores de Madrid. Aquí residien els reis d'Espanya i si teniu més de 40 anys, recordareu que el Pardo també va ser la residència del dictador Franco.
Segurament els nostres polítics es van trobar amb el rei en una sala molt semblant a aquesta, mentre el rei dinava, perquè es veu que el dinar reial era un dels moments més ostentosos del dia i era tan espectacular que fins i tot la gent de la cort venia a veure-ho. Hi havia patges, majordoms, un primat de l'església venia a la taula i fins i tot es veu que hi havia un criat dedicat només a anar traient les molletes del vestit reial. Mireu. Cada dia el rei podia escollir entre prop de 100 plats. En un dels menús que hem trobat, el rei va tastar 3 sopes, 2 entrants, 10 guisats, 2 rostits i 4 postres. La majoria eren plats de caça, com per exemple filets de cries de llebre al vi de la Xampanya, i tot acompanyat amb vins francesos de la Borgonya. I en alguna d'aquestes sales, finalment, els diputats van lliurar al rei el famós document, i que començava amb unes paraules ben amables. Deien: «Qué gozo tuviera vuestra majestad si lograra que todos sus vasallos fueran felices». «Qué gozo tuviera vuestra majestad si lograra que todos sus vasallos fuesen felices». A poc el document passa dels elogis a la crítica. Primer es queixa que hi ha càrrecs inútils, que estan en mans de gent que venen de Castella i que no coneixen el país. Després reivindiquen que Espanya és un país plural, que té diversos regnes, entre els quals l'antiga corona d'Aragó, i demanen que reconegui una capital per a cadascun d'aquests regnes. Amb això, clarament defensaven tornar a la condició prèvia del 1714. Aquest document ha passat a la història com el primer memorial de greuges i és un compendi de queixes i reivindicacions durant pàgines i pàgines, això sí, sempre amb un to molt respectuós. Com aquí, que explica que com que la majoria de càrrecs eclesiàstics són castellans, moltes vegades les dones s'han d'anar a confessar amb un traductor, perquè ni elles saben parlar castellà, ni els bisbes entenen el català. I afegeix que fins i tot els indis de les colònies americanes tenen un millor tracte. Diu: ¿Es que los labradores catalanes y valencianos son de peor condición que los indios? És el primer manifest del gran descontent que fins i tot dins dels sectors fidels al règim borbònic volen manifestar a la monarquia, i és un manifest, un memorial en el qual, per una banda, es fa una certa record de les institucions perdudes, com una etapa bona, és a dir, reivindicant-les, i per altra banda manifesten el seu desacord amb el tractament desigual amb el qual són, d'alguna manera, considerats la gent dels territoris de la Corona d'Aragó. I d'aquell primer viatge a Madrid què en van treure? Doncs no gran cosa, perquè Carles III no en va fer gaire cas d'aquell memorial. Però, en canvi, els comerciants catalans van quedar encantats amb aquell rei. 5 anys després, Carles III va autoritzar que Barcelona pogués comerciar directament amb les colònies americanes, que era una cosa que fins aleshores només podia fer Cadis. Clar, allò va ser un gran impuls per a l'economia catalana. També cal dir que va ser una nova font d'ingressos en forma d'impostos per la monarquia espanyola. Va, comencem la segona història d'avui i la comencem justament al port de Barcelona. Ja som al segle XIX i comença una nova etapa i un nou viatge. Un vaixell britànic s'emporta una nova comitiva de diputats catalans, però aquesta vegada no van a Madrid, sinó a Cadis. L'exèrcit de Napoleó ha envaït la península i davant del buit de poder s'han convocat unes corts a Cadis. I aquests són els diputats que hi representaran els interessos catalans. En aquell 1810 tot Espanya estava en guerra amb França. A veure, repassem la situació. Després de Carles III va venir el rei Carles IV, que és aquest d'aquí, i després, no pas aquest, sinó aquest, Ferran VII. Mentrestant, a França havien fet una revolució, havien guillotinat el rei i la reina, i Napoleó, ja convertit en emperador, havia ocupat tota la península ibèrica. A resultes d'aquesta ocupació es va produir la Guerra del Francès, que ja sabeu que a Espanya sempre s'ha conegut com la Guerra de la Independència. Però aleshores, en aquells moments, qui regnava a Espanya?
No pas Ferran VII, perquè tot i que era el rei legítim, estava presoner a França i havia abdicat a favor d'aquest senyor d'aquí, que era el germà de Napoleó. Era Josep I. I Espanya és aquell que sempre se l'ha conegut com Pepe Botella, no pas perquè fos aficionat a la beguda, sinó perquè va implantar un impost sobre l'alcohol. Les guerres separen persones i països, però de vegades també són un element unificador. Per això, enmig d'aquella guerra contra Napoleó, els espanyols van ser capaços de posar en marxa un projecte comú. Més de 200 diputats de tots els territoris es van reunir a les Corts de Cadis per redactar una Constitució. ¿Aquí fue que se celebraron las Cortes? Aquí fue donde se celebraron las Cortes, la mayor parte de las sesiones. ¿Y por qué se hizo aquí? Bueno, en principio porque Cádiz es una ciudad prácticamente inexpugnable, tiene unas grandes murallas, es uno de los pocos puntos en la península que habían quedado libres del asedio de los franceses y ofrecía cierta seguridad. ¿Y eran muy bulliciosas las sesiones? Es decir, la gente se levantaba, gritaba, se enfadaban. Si hemos de seguir el diario de sesiones de corte y hemos de seguir luego crónicas que sobre las cortes se ven en los periódicos principales de la época, hay cierto apasionamiento también en los debates. El presidente a veces tiene que calmar ánimos y recuerda un poco a los modernos parlamentos en la exaltación tanto del público como de los diputados. I és evident que un dels temes d'aquelles discussions va ser el model d'estat. La majoria de representants defensaven una nova divisió provincial, però molts diputats catalans, entre els quals Felip Daner, temien que les noves províncies trossegessin els territoris històrics. Nadie es capaz de hacer que los catalanes se olviden que son catalanes. Y así, si se trata de desmembrar el pueblo, me opongo a la más pequeña desmembración. I el diputat extremeny, Diego Muñoz, li contestava. Estamos hablando como si la nación española no fuera una, sino que tuviera reinos y estados diferentes. Si aquí, a las Cortes, viniera un extranjero que no nos conociera, diría que había 6 o 7 naciones. De totes aquelles discussions en va sortir la primera Constitució de la història d'Espanya. Va ser una Constitució liberal i molt avançada. Per primera vegada, els espanyols ja no eren súbdits del rei, sinó ciutadans de ple dret. I aquesta és la primera edició impresa que es va fer de la Constitució de Cádiz. O sea que esto es la primera edición de la Constitución. Exacto. Yo no la puedo tocar, ¿eh? No. La consideren tan valuosa que només la pot tocar l'encarregada del centre. Se'n van imprimir 500 exemplars i avui només se'n conserven 5. 1812. ¿Puedes girar la página? Es muy bueno porque la nación española es la reunión de todos los españoles de ambos hemisferios. Exacto. Claro, todavía había colonias americanas. Finalment, el model d'estat va quedar obert a interpretacions diverses. Es va crear una nova organització territorial amb grans províncies basades en els antics regnes, com ara Catalunya, però clar, això tant podia servir per obrir un procés de descentralització com per reforçar el sistema centralista. I al final va ser aquesta última opció, la centralista, la que va guanyar. El liberalisme espanyol del segle XIX, molt influït per la tradició francesa, considera que és perillós que hi hagin delegacions de poder territorial, perquè això permetria, això ve de l'esperit típic francès, la reconstrucció de les forces de l'antic règim. Per tant, el poder centralitzat a Madrid, a la capital, i per tant i una organització jerarquitzada d'administracions locals i provincials és el que garanteix en tot moment la construcció uniforme de l'Estat i del projecte de la nova nació. La tercera història d'avui comença un dia de Sant Francesc Xavier al castell de Montjuïc. ¿Preparados? Fuego.
Des d'aquí estan bombardejant Barcelona, i aquest serà el final d'una de les bullangues més sonades del segle XIX. Les bullangues, les revoltes populars espontànies, van ser el pa de cada dia a la Barcelona del segle XIX. I és que aquell segle XIX va ser tremendament convuls. Des de les Corts de Cadis s'intentava substituir l'antic règim absolutista per un nou règim liberal. I aquest canvi va estar ple d'enfrontaments. Però en qualsevol cas, en el moment en què comença aquesta tercera història, el 1842, el rei Ferran VII hi ha mort. I com que la seva filla Isabel encara és petita, actua com a regent Maria Cristina, aquesta senyora d'aquí. Però en aquest moment, Maria Cristina havia estat expulsada d'Espanya i qui actuava com a regent era aquest general, el general liberal Baldomero Espartero. I és precisament Espartero qui va manar aquella pluja de bombes sobre la ciutat. Aquella bullanga va començar d'una manera ben ximple. Un vespre, un grup d'obrers havien sortit a beure vi fora de la muralla. Quan tornen a entrar, amb els porrons encara mig plens, els guàrdies els volen cobrar l'impost per entrar vi a la ciutat. Altres vegades, per estalviar-se aquest impost, els obrers s'ho acabaven tot de cop i entraven ben torrats. Però aquesta vegada s'indignen. La gent està farta dels impostos abusius. Al cap de poques hores, la fúria popular s'escampa pels carrers. Però aquella bullanga encara va ser més complexa perquè aquesta vegada també s'hi van ficar les classes benestants, els fabricants. Els fabricants de Barcelona, que eren més aviat liberals, adoraven Espartero. Primer perquè havia guanyat la guerra contra els carlins, però sobretot perquè els havia promès aranzels per protegir els productes catalans, per exemple, dels teixits anglesos, que eren molt més barats. Però vet aquí que quan Espartero va pujar al poder, es va oblidar de les promeses, es va oblidar dels aranzels i va canviar la política econòmica. Total, que en aquell moment tot Barcelona estava en contra d'Espartero. Els sectors dirigents catalans han estat constantment al llarg del segle XIX proposant per la via legal, els seus representants a Corts, comissions que van a veure els governs i els ministres de Madrid, modificacions importants tant de tipus polític com econòmica. Han estat poc ateses, en general. I el que intenten aprofitar són moments de crisi política en general per veure si poden imposar models diferents. De fet, es pot dir que és una manifestació d'anticentralisme. L'anticentralisme, és a dir, l'oposició a dependre dels dictats dels governs de Madrid, és resposta pel govern de Madrid considerar allò una insurrecció que cal liquidar per procediments traumàtics com és bombardejar-lo, és a dir, la intervenció militar. Després de tot un dia de bombes, una delegació ciutadana es va reunir amb les autoritats militars i els van demanar la fi de les hostilitats. El bombardeig es va aturar, però diuen que va ser llavors quan Espartero, satisfet, va dir allò de «Barcelona hay que bombardearla al menos una vez cada 50 años». El bombardeig de Barcelona és un exercici d'autoritat. És un exercici en què el que predomina és dir aquí mano jo i us n'enterareu de què mano jo, perquè m'esteu qüestionant el poder i m'heu qüestionat el poder. El que passa és que crea escola, perquè el 43 Prim, el general Prim, també progressista, també bombardejarà Barcelona. I Barcelona, a partir d'aquí, queda com una ciutat que sempre ha estat crítica amb el poder instituït i que ha tingut una actitud molt dissident en relació al poder instituït. El bombardeig d'Espartero va afectar unes 400 cases. Una de les bombes va caure exactament aquí, al carrer Nou de la Rambla. Aquest edifici és posterior perquè el que hi havia va quedar totalment destrossat per aquella bomba. Veieu? El van construir aquest el 1844, és a dir, 2 anys després del bombardeig. I sabeu qui vivia aquí?
Doncs un jove de 26 anys que es convertirà en un dels polítics i economistes més importants del segle XIX, Laureano Figuerola. I aquest Figuerola, justament, es va passar la vida barallant-se amb els d'aquí al costat, amb la gent del Palau Güell, i especialment amb Joan Güell, un dels grans burgesos del XIX de Barcelona. Veieu que són dues cases totalment diferents i seran també dues maneres totalment diferents d'encarar la política catalana i espanyola. Laureano Figuerola és un personatge singular. És el número 1 de totes les promocions. Té una ment privilegiada, és ràpid amb les paraules i també amb les armes. I per això és un gran aficionat als duels. Som en ple romanticisme i el duel a pistola és una pràctica habitual per resoldre qüestions d'honor. Primer, els padrins i el jutge de camp revisen les pistoles. Després comproven que els dos duelistes no portin res sota l'abric que pugui aturar una bala. Ara els dos duelistes s'adrecen a les marques fins que els separin uns 25 metres. S'aixequen el coll de l'abric per tapar-se la camisa i així evitar que el rival tingui un blanc fàcil per apuntar. El primer que dispara és la persona ofesa i ara li toca a Laureano Figuerola. Ha fallat el tret expressament perquè ja en té prou. El valor ha quedat acreditat i l'honor recuperat. Creiem que Figuerola i Joan Güell no van arribar mai a l'extrem de batre's en duel, però les seves discussions van ser sonades. Figuerola va deixar molt pocs rastres de la seva vida. Sabem que de jove va viatjar a Londres i allà va estudiar les teories polítiques i econòmiques liberals. Estadística de Barcelona en 1849 publica-la don Laureano Figuerola. En aquest llibre, Figuerola explica el seu pla. Es tracta de posar aranzels als productes estrangers per protegir la indústria catalana, però anar-lo retirant a mesura que la indústria catalana es vagi modernitzant i pugui competir en igualtat de condicions amb els europeus. I en aquest punt, eliminar totalment els aranzels, és a dir, aplicar el lliurecanvisme. Clar, la reacció de Joan Güell i la majoria de fabricants catalans va ser furibunda. Penseu que l'opció majoritària dels fabricants no era només proteccionista, sinó prohibicionista, és a dir, volien impedir totalment l'entrada de productes estrangers que els poguessin fer la competència. A Catalunya no hi havia ni hi ha recursos energètics propis, llevat de l'hidroelectricitat que va explotar el Pallars i a la Noguera a Pearson. Això vol dir que l'energia s'havia de comprar fora i per tant era més cara que no utilitzada al país on s'havia adquirit, que era bàsicament a Gran Bretanya. Vol dir que des de la perspectiva dels costos, les empreses tradicionals, industrials, catalanes de determinats sectors eren obligadament proteccionistes, o hi havia protecció dins l'àrea o acabarien desapareguent. Què tal? Mira, vaig a l'estació de Sants. Mireu, en aquell moment, a Espanya hi havia dos grans corrents. D'una banda, l'encapçalat per Joan Güell i la majoria de fabricants catalans, i com hem vist, el que volien era impedir l'entrada de productes estrangers perquè no volien cap mena de competència. I de l'altre cantó hi havia els latifundistes castellans i sobretot andalusos, com aquest d'aquí, en Jacobo Fritz James Stuart, el 15è duc de la Casa d'Alba. Doncs bé, aquests latifundistes estaven enfrontats als empresaris catalans perquè no volien industrialitzar el país. L'únic que volien era lliure comerç per poder vendre els seus cereals arreu del món. I tot això passava mentre regnava aquesta senyora d'aquí, la reina Isabel II. Però ja us dic que tenia els dies comptats. El 1868 va esclatar la gran revolució del segle XIX, la Gloriosa. La reina va haver de marxar del país i va començar el que s'anomena el sexenni democràtic. Els sectors més progressistes van començar a governar l'Estat. Aquesta era la gran oportunitat per Laureano Figuerola i pels que, com ell, volien fer política catalana a Madrid per modernitzar el país. Figuerola va ser nomenat ministre d'Hisenda.
Això és un monetari, que és un armari que es feia servir als segles XVIII i XIX per arxivar monedes. I aquí guarden la principal obra de Figuerola. Mireu, aquesta és la primera pesseta de la història. Resulta que fins aleshores a Espanya hi havia fins a 97 monedes diferents i el que va fer Figuerola va ser ordenar aquest caos i crear un sol sistema monetari. I la base d'aquest nou sistema monetari va ser això, la pesseta. I si us hi fixeu, veureu que ja no hi ha la reina Isabel II perquè ha estat destronada, en canvi hi ha la figura d'Hispània. És aquesta dama que s'ageu sobre els Pirineus i que té l'estret de Gibraltar als peus. I mireu també que posa Gobierno Provisional. Resulta que els nous líders del nou estat van decidir que hi hauria un nou rei i que aquest nou rei s'escolliria democràticament. I va ser aquest d'aquí. És aquest. És Amadeu de Savoia. Aquest rei era originari del Piemont, d'Itàlia. Tota aquesta revolució va durar 6 anys i durant aquests 6 anys Espanya va tenir 3 caps de govern catalans. Van ser el general Prim, Estanislau Figueres i Francesc Pi i Margall, aquests dos últims federalistes. Però no sabem si és que eren masses catalans o massa avançats. El cas és que els industrials catalans i els latifundistes castellans, que fins aleshores havien estat tan enfrontats, ara es van posar d'acord per desmuntar el federalisme, tombar aquella revolució i fer tornar de l'exili un nou rei, aquest d'aquí. Alfons XII, que era el fill d'Isabel II. I si us hi fixeu a darrere, posa rei const d'Espanya, és a dir, rei constitucional d'Espanya. Una Espanya, una sola Espanya. Si agaféssim una moneda més antiga, per exemple, una de Carles III, que ja sabeu que era aquell rei de finals del segle XVIII, a darrere posa Hispaniarum Rex, és a dir, rei de les Espanyes. No una Espanya, sinó les Espanyes. Això vol dir que l'evolució de les monedes també explica com aquell estat plurinacional va evolucionant cap a un estat cada vegada més unitari. Laureano Figuerola va ser un dels grans personatges del segle XIX i un exemple per tots aquells que volien modernitzar l'Estat des de Catalunya. Avui dia està molt oblidat, però a la seva època va ser molt conegut. Quan va morir van exposar el seu cos a Barcelona 3 dies. El van enterrar aquí, a Girona, i en el seu enterrament va sonar l'himne de Riego i va onejar la bandera tricolor dels republicans. 3 generacions catalanes al segle XIX s'esgoten intentant modificar el model polític i econòmic espanyol. Les respostes espanyoles seran normalment respostes de tipus violent que significaran involucions, tornar a sistemes més centralistes que l'anterior i desatendre una part de les reivindicacions socials, polítiques i econòmiques que venen de Catalunya. A veure, fem una mica de recapitulació. En la primera història hem vist que al segle XVIII, després de la postguerra del 1714, els catalans començaven a recuperar-se econòmicament i anaven a Madrid a demanar una mica d'atenció. Al segle XIX la cosa va canviar. Ara Catalunya ja s'havia convertit en el motor econòmic d'Espanya i els dirigents catalans no en tenien prou en demanar una mica d'atenció. Ara el que volien era intervenir directament en l'Estat. I per això van anar a Madrid per governar, per intentar fer una política modernitzadora i favorable als interessos del país. També hem vist que totes dues coses van fracassar. I per entendre-ho una mica més bé, anirem a veure un exemple semblant, però que va triomfar. En la mateixa època que Figuerola es barallava amb els industrials i els terratinents, Torí ja era el gran motor industrial d'Itàlia. D'aquí van sortir grans marques, Martini, Olivetti, Cinzano... En certa manera, el Torí del segle XIX s'assembla força a la Barcelona de la mateixa època. Fins i tot, aquí es parlava, i encara es parla una mica, una llengua diferent de l'italià, el piemontès. I el piemontès és una llengua germana de l'occità com el català i, per tant, s'assemblen una mica.
Per exemple, per dir cadira, que en italià es diu sedia, que s'assembla a la silla castellana, en piemontès es diu cadrega, que s'assembla molt a la nostra cadira. Però la marca industrial més emblemàtica de Torí és la Fiat, la Fàbrica Italiana Automobili Torino. I aquest és el seu edifici històric, el Lingotto. És una joia de l'arquitectura industrial racionalista, però el millor de l'edifici és a dalt de tot. Aquesta és l'antiga pista de proves de la Fiat que dona la volta a tot l'edifici. Fins aquí pujaven els cotxes i els feien girar per provar-ne les prestacions. Però, a més, des d'aquí dalt també tenim una vista magnífica de la ciutat de Torí. El Piemont va ser el motor econòmic d'Itàlia al segle XIX, però, a més, i a diferència de Catalunya, també en va ser el motor polític. Tant és així que els piemontesos van ser els principals impulsors de la unificació italiana, que justament es va signar aquí, a Torí, el 1861. Per tant, els piemontesos es van fer un estat a mida i van traslladar la manera de fer d'aquí a tot el país. I han vist que això és una cosa que els catalans del segle XIX no van saber o no van poder fer. Reconeixeu aquest personatge? És Amadeu de Savoia, el rei que apareixia en la primera pesseta de la història, el rei que van escollir els sectors més progressistes del país. I per què van escollir un Savoia com a rei? Doncs senzillament perquè els Savoia eren la monarquia més progressista de tota Europa. El pare d'Amadeu va ser Vittorio Emanuele, que va ser el primer rei de la Itàlia unificada. Per això els italians de l'època sempre cridaven Viva Verdi, no només pel compositor Verdi, que era un gran nacionalista italià, sinó perquè les inicials de Verdi també volien dir Vittorio Emanuele Re di Italia, Verdi. Doncs aquest, Amadeu, era el seu fill. Avui a Torí encara s'hi respira luxe i, sobretot, poder. I, a diferència de Catalunya, el Piemont continua exercint de motor econòmic i polític d'Itàlia. Això sí, avui, juntament amb la Llombardia, l'altra regió del nord. I, de fet, encara avui dia, la força del Piemont es pot veure per tot el món, encara que no en siguem conscients. Ja sabeu que aquesta és la bandera italiana, la tricolore, perquè porta el verd, el blanc i el vermell. Però, curiosament, la selecció italiana de futbol no porta cap d'aquests tres colors, porta el blau. I com és que van blaus? Doncs perquè el blau és el color del Savoia i, per extensió, de tot el Piemont. Per tant, quan els tifosi diuen Força Azzurri, és a dir, Força Blaus, en realitat és com si cridessin Força Piemont. Salvant totes les distàncies, és com si la selecció espanyola de futbol portés les 4 barres. Que seria estrany? Doncs aquí no. Va, anem a la següent història. Aquestes imatges són de la Guerra de Cuba. Va ser la guerra de la independència de l'illa contra Espanya, i els cubans tenien el suport dels Estats Units. Els espanyols estaven convençuts que guanyarien fàcilment aquella guerra, però l'armada nord-americana els va derrotar de seguida. I Espanya va perdre les últimes colònies americanes que li quedaven. El cop moral va ser molt dur, però també va ser molt dur el cop econòmic. Per poder pagar el deute de la guerra, el govern espanyol va haver de pujar impostos, i això va perjudicar especialment Catalunya. Com que era la regió més rica, també era la que pagava més contribucions. Per tant, el gremi de comerciants, farts de tanta pressió fiscal, van decidir, com a protesta, deixar de pagar impostos. El capità general de Catalunya ha ordenat la detenció de 28 comerciants molt coneguts de Barcelona, Terrassa, Sabadell i Vilafranca. Com la majoria de botiguers, feia 3 mesos que no pagaven els impostos. Havien decidit tancar la caixa, no pagar més.
I a mitjanit, mentre dormien, la Guàrdia Civil els ha entrat a casa i se'ls han dut a la presó. I passaran 15 dies tancats. Finalment, els detinguts van ser alliberats, els gremis van cedir i van tornar a pagar els impostos. Vist des de Madrid, aquell tancament de caixes va ser un gran fracàs. Però vist des de Catalunya, allò va ser l'impuls que faltava per crear el primer partit catalanista, la Lliga Regionalista. En les eleccions del 1901, la Lliga ja va obtenir representació parlamentària i en les del 1907, encapçalant una gran coalició, la Solidaritat Catalana, va obtenir dels 44 escons en joc, en va obtenir 41. Va ser una victòria catalanista aclaparadora. Ja res serà igual a la vida política catalana. No és un èxit puntual, és l'inici d'una nova conjuntura, una conjuntura en què progressivament el catalanisme polític anirà implantant-se a Catalunya, començarà a tenir representants a Madrid, però anirà conquerint ajuntaments, diputacions i districtes d'una manera progressiva a tot el territori català. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Vamos al Hotel Ritz. Muy bien. Sí, anem al Ritz, perquè aquesta nova etapa de les relacions entre Catalunya i Espanya, en bona part, passarà a l'Hotel Ritz de Madrid. Però potser és hora que ens tornem a situar perquè ja som a principis del segle XX. Mireu, el govern de Madrid, a finals del segle XIX, va anar passant de conservadors a liberals, de liberals a conservadors, primer sota el regnat d'aquest home, Alfons XII, i després sota el regnat d'Alfons XIII. Però la victòria catalanista a les eleccions del 1907 va canviar totalment les regles del joc. Ara, els polítics catalans sí que tenien influència a Madrid. I entre tots, segurament el més influent era aquest d'aquí, Francesc Cambó. Ja sabeu que va ser el líder de la Lliga i el representant més conservador de Solidaritat Catalana. Però al costat d'ell, aviat apareixerà un nou líder, Francesc Macià. Cambó i Macià representen dues maneres ben diferents de viure les relacions Catalunya-Espanya a principis del segle XX. Quan el nou rei Alfons XIII va visitar Barcelona, l'ambient estava molt enrarit. 2 anys abans, l'Ajuntament havia boicotejat els actes de coronació i havia preferit destinar els diners a la primera festa major de la Mercè. En principi, la Lliga Regionalista havia decidit no assistir a la recepció reial, però a última hora, Francesc Cambó va sorprendre tothom i s'hi va presentar. I aquí va començar una relació molt especial entre el rei i Cambó. En canvi, l'entrada en política de Francesc Macià va ser ben diferent. Macià era tinent coronel. Però vet aquí que el 1905 la revista satírica El Cucut va publicar unes vinyetes en què se'n reien de l'exèrcit. Els militars s'ho van prendre fatal i un grup va assaltar i destrossar la redacció del setmanari. En comptes de condemnar aquell atac, el govern espanyol ha convidat tots els militars a firmar un manifest en suport dels assaltants. Al despatx del coronel, Macià està a punt de prendre una decisió molt greu. Sap que si no firma el manifest es posarà en contra dels superiors. Con el debido respeto, mi coronel, pero mis principios me impiden firmar este manifiesto. Macià, aténgase a les conseqüències. Macià abandonarà l'exèrcit i començarà la carrera política. I el 1907 sortirà diputat en la mateixa candidatura de Solidaritat Catalana, liderada per Cambó. Doncs tornem amb Cambó. En poc temps, el líder de la Lliga es va convertir en un gran equilibrista polític. Passava moltes hores al Congrés de Madrid i moltes nits en aquest hotel, el Ritz. Cambó creia que una bona entesa amb Alfons XIII permetria millorar les condicions de Catalunya i perquè el rei pogués venir més sovint a Barcelona va proposar de construir-li un gran palau reial, aquest d'aquí.
Era un projecte colossal, era un palau que havia d'anar des de la Diagonal fins més amunt de l'actual Hospital de Sant Joan de Déu. Però al final Cambó no va aconseguir els diners i aquest palau no es va fer. Uns anys més tard es va construir un altre palau, més petit, que és l'actual Palau Reial que hi ha a la Diagonal. Però, esclar, no és el mateix. En qualsevol cas, les relacions entre Cambó i Alfons XIII anaven per molt bon camí. La situación es preocupante. Mire lo que estoy recibiendo de todas las cancillerías. Francesc Cambó, que fins fa poc era ministre de Foment, està reunit amb Alfons XIII. Sin un gobierno sólido no hay una monarquía sólida. Esto lo sabe usted perfectamente, Majestad. Por eso confío en usted, don Francisco. El rei té por. Veu com la revolució comunista avança i les monarquies europees van caient una darrere l'altra. Quizá lo que no perdonan es que sea catalán. Alfons XIII veu perillar el tron. Francisco, tenemos más puntos en común que divergencias. Le aseguro que la autonomía ya no atemoriza. Usted la ha dignificado. Per això ofereix un pacte a Cambó. Li demana el seu suport i a canvi li promet que farà costat a un estatut d'autonomia per Catalunya. Aquesta és la gran oportunitat somiada per Cambó. Usted pacte con los suyos y después ya conseguiremos que todo el mundo pacte con ustedes. L'endemà, a primera hora, Cambó marxarà cap a Barcelona per posar-se a la feina. Seguiremos atentos a sus avances. Recuerde, piense en Cataluña, pero que Cataluña piense siempre en España. Tiene mi plácet y mi apoyo, don Francisco. ¿Entendido? Entendido, Majestad, entendido. Durant les setmanes següents, 8 representants de la Mancomunitat treballen contra rellotge per redactar les bases d'un futur estatut. Demanen hisenda pròpia i un traspàs de competències. Per primera vegada, sembla que Espanya està a punt per escoltar. Però l'entusiasme no va durar gaire. Quan el projecte d'estatut es va presentar a les Corts, els líders espanyols el van atacar amb duresa i el van rebutjar. Fins i tot les diputacions castellanes van organitzar una gran manifestació en contra i van promoure oficialment el boicot als productes catalans. I aleshores el rei Alfons XIII es va oblidar de la promesa que havia fet a Cambó. La decepció de Cambó va ser absoluta, se sentia completament traït pel rei. I li va escriure una carta de comiat duríssima, que és aquesta d'aquí, en què lamenta, diu, el abandono de toda esperanza de que el problema catalán pueda tener la solución en que había cifrado todas mis ilusiones. Y afegeix més tard, crea su majestad que al escribir estas líneas paso por el trance más amargo de mi vida. I a partir d'aquí, de mica en mica, Cambó va anar retirant-se de la primera línia política. I mireu com ho va interpretar la premsa espanyola. Ortega y Gasset, un dels grans intel·lectuals del moment, escriu: a los que aspiraban a que Cataluña fuese el Piamonte de España van a suceder los que prefieren que sea una Irlanda. Penseu que en aquell moment s'acabava de declarar l'estat lliure d'Irlanda. Per tant, començava l'opció dels que volien la independència. I qui era l'irlandès català? En aquells anys, Francesc Macià ja era diputat. En començar la dictadura de Primo de Rivera es va exiliar. Va fer campanya per donar a conèixer el fet català arreu del món. I fins i tot va intentar una acció armada per alliberar Catalunya des de Prats de Molló, a França. Va ser un fracàs, però el va convertir en un heroi popular. I quan va acabar la dictadura, Macià s'havia convertit en l'ídol dels catalans. I per a tots dos, per a Macià i per a Cambó, va arribar el dia clau, el dia en què les dues històries es van creuar. Tot està a punt per al gran moment de Francesc Macià. Fa un parell d'hores, Lluís Companys s'ha avançat i des del balcó de l'Ajuntament ha proclamat la República Espanyola i ha fet tocar l'himne de Riu. L'escucho, sí. Però Macià té una altra cosa al cap. Està a punt d'aparèixer a la plaça Sant Jaume i el seu equip està enllestint el discurs. Aquesta vegada no hi haurà ni bandera ni himne republicà. Macià agafarà la bandera catalana, farà tocar els segadors i proclamarà la República Catalana com un estat integrant de la Federació Ibèrica. És la primera vegada
que es proclama un estat propi després d'haver-lo perdut el 1714. En el mateix moment, a l'Hotel Ritz de Madrid, es viu una escena molt menys gloriosa. Francesc Cambó i el seu secretari estan amb dos col·laboradors d'Alfons XIII. Las elecciones celebradas el domingo me revelan claramente que no tengo el amor de mi pueblo. Mi conciencia me dice que ese desvío no será definitivo. La complicitat de Cambó i el rei encara és tanta que el monarca ha volgut que el polític català li revisi la carta de comiat. Ha decidit abandonar el tron i el país. Y un poco ampuloso. És el final d'una història. Cambó i Alfons XIII marxaran cap a l'exili. Un cap a Marsella, l'altre cap a París. El projecte de Cambó i el projecte de Macià són sensiblement diferents. El projecte de Cambó és la transformació d'Espanya i l'autonomia catalana dins de la monarquia espanyola, per la qual cosa necessita aliats espanyols. El projecte de Macià es contempla dins d'una república espanyola que es desitja que sigui federal amb l'aliança amb els grups republicans espanyols. El primer fracassa perquè no aconsegueix aliats i vincula la seva sort a la monarquia d'Alfons XIII. I quan cau aquesta, s'enfonsa la Lliga. El projecte de Macià es vincula a la Segona República i fracassarà a partir del moment en què hi hagi una sublevació militar contra la democràcia, contra la república i contra la Generalitat de Catalunya. La sublevació va acabar en guerra civil. Després va venir la llarga dictadura franquista i quan va morir el dictador, la pressió popular va fer inevitable que Espanya s'encaminés cap a la democràcia. Españoles. Franco ha muerto. Els dos protagonistes del moment van ser el rei Joan Carles i Adolfo Suárez. Va començar la transició política i es van fer les primeres eleccions democràtiques. Feia 41 anys de les últimes. I aquests són els nous protagonistes que van entrar en joc en aquestes Corts Constituents. El primer ja el coneixem, és el guanyador de les eleccions, Adolfo Suárez. En segon lloc van quedar els socialistes de Felipe González amb l'ajuda del PSC, de Joan Reventós. Després van venir els comunistes de Santiago Carrillo amb la col·laboració del PSUC de Gregorio López Raimundo. En quart lloc va quedar l'Aliança Popular de Manuel Fraga i en cinquè lloc els nacionalistes catalans que tenien com a cap de llista Jordi Pujol. I entre tota aquesta gent i tots aquests partits s'havia de redactar una nova Constitució que marqués les regles de joc de la nova democràcia. I aquí és on la transició política es va enfrontar amb el seu gran repte, reconèixer la realitat plurinacional de l'Estat. I tothom sabia que això no agradaria gens als militars. Una vegada vaig estar amb uns militars a la que, de fet, volien conèixer la nostra posició a la Constitució. I aleshores vam fer un dinar, els hi vaig explicar. Va ser un dinar molt correcte, molt amable, però al sortir, em van acompanyar a la porta, al sortir, a l'acabar d'acompanyar-me, un d'ells em diu, escolta, quasi ens ha convençut vostè, però, m'ho va dir en castellà, però si guanyem, l'haurem de fusellar. I vaig dir, bueno, tenen més sort vostès que jo, perquè jo això no ho faré, per tant, endavant. Miquel Roca va ser un dels membres de la ponència que va pactar i redactar aquella Constitució. Això que en diuen els pares de la Constitució. Però les negociacions clau no es van fer al Congrés, es van fer al Palau de la Moncloa. El president del govern, Adolfo Suárez, fa estona que negocia amb Miquel Roca. Suárez té coll avall que la Constitució ha de reconèixer la realitat plurinacional d'Espanya. Sense això, els catalans no aprovaran la Constitució.
Però Suárez ha de trobar un redactat que també pugui ser acceptable per als militars. La unidad de España como patria común. Durant les negociacions, Suárez surt del despatx diverses vegades i deixa Roca tot sol. Feia això. Però són moments molt diferents i que com explicar-ho? És a dir, és molt difícil que jo em fiqui en la intimitat del Suárez de saber per què ho feia. Ell, la seva tècnica era la seva, ja ho sabia fer, ja sabia com ho havia de fer i ja està, ja tenia tot el precedent del que havia fet amb la legalització del Partit Comunista. També la va fer, va legalitzar el Partit Comunista, diríem, enfrontant-se amb uns militars, però tenint-ne amb uns altres que estaven al seu costat. Ell sabia que això havia de jugar aquesta carta i això, per entendre'ns, deixa-m'ho fer. Jo t'ho deixo fer, no sé, és el teu problema, no el meu. Finalment han arribat a un punt de trobada que acontentarà totes dues parts. No podrá ser. La Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación española, patria común e indivisible de todos los españoles, y reconoce y garantiza el derecho a la autonomía de las nacionalidades y regiones que la integran y la solidaridad entre todas ellas. La gran astúcia del Suárez és dir, us poso a l'habitació del costat i quan jo digui que sí, i m'heu dit que sí, quedeu tan compromesos com jo a defensar-ho. O sigui, no és tonteria, perquè segurament el Suárez podia haver-ho fet sense tenir-los al costat i dir-los direm que sí en això. I en canvi els va tenint allí, els hi devia donar protagonisme sobre la seva opinió i escoltar i a veure què deien i què deixaven de dir, però quan s'aprova els té compromesos. Jo penso que això és d'una gran astúcia que va tenir en aquell moment en Suárez. Finalment, al desembre del 1978, els ciutadans d'arreu de l'Estat van votar i aprovar aquella Constitució. Només els bascos hi van votar en contra. L'any següent, Catalunya va aprovar l'Estatut, va recuperar la Generalitat i va iniciar un camí cap a l'autogovern. Però amb el pas dels anys, les coses no van sortir ben bé com s'esperava. Malauradament, penso que la realitat catalana, en tota la seva complexitat, no ha estat mai assumida de forma seriosa per als polítics, per la immensa majoria dels polítics espanyols i de la societat espanyola, que ha considerat Catalunya no com un element més d'una pluralitat hispànica, sinó com un problema dins d'una visió unitària espanyola. I penso que la persistència d'aquesta visió unitarista espanyola ha fet que la catalanitat sigui cada vegada, diguem-ne, estigui en una situació de més desencaix. I des del 1714 han passat 3 segles, hi ha hagut innombrables viatges entre Barcelona i Madrid, innombrables intents d'aconseguir això que en diem l'encaix de Catalunya amb l'Estat, i l'únic que podem afegir-hi és una cosa tan òbvia com que les relacions entre Catalunya i Espanya estan en el seu moment més crític. Adéu-siau, fins al programa que ve.